Hola, jo sóc Esno. Avui som 28 d'octubre de 2025. A veure, per passos. El divendres vaig anar a Terrassa a veure la Roser de Codelern, és la jefa, i el Lluís és el jefe. I la Roser i jo vam xerrar molta estona. Jo vaig dir més endavant, fa 3 anys o 2, anava a Cotelern a programar un altre cop i horrible. Copiar i enganxar és un pal i vaig deixar d'anar a Cotelern per això. Fa 6 anys que vaig tenir un ictus i recordo aquest moment dur. I a Cotelern la Roser i el Rafa o el Lluís és molt greu i és més endavant, però quan copiar i enganxar no té sentit, és cutre. I el Lluís m'ha donat això. Fa gràcia. Gràcies. El dissabte vaig anar a veure Chainsaw Man, la peli, i és una puta passada de peli. És això, és puta passada. No faré spoilers, però t'ho recomano, 100%. És una locura. I després vam menjar KFC i portava el pollo al voltant. És el recobert. I portava llet. I no podia dormir. Quina puta merda. Tot porta llet. Tot. Postres. Porta llet. Punt. No puc menjar. Pollo al recobert. Porta llet. Què faig? Què faig? Jo què sé. I el diumenge va canviar d'hora. Les 3 seran les 2. No té sentit. Però adeu, que passi bé. I el dijous, jots. Adeu.